Les fortes ratxes de vent han estat les protagonistes aquest dimarts, 14 de març, i han deixat diverses incidències en alguns indrets de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, com és el cas del desplaçament d'una de les porteries del camp de futbol de l'Arenal que el vent ha mogut fins al passeig marítim. També en un domicili de Vandellòs situat al carrer Estanislau Figueres, número 50, s'ha trencat un vidre i part de la cornisa de la façana de la casa. A més, a la carretera C44, a l'alçada de la Cantera, el vent ha portat un tub metàl·lic al voral de la via. La caiguda de senyals de trànsit és una altra de les afectacions més rellevants a causa del vent. La policia local de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, així com la brigada d'obres i serveis, han protegit les zones on s'han produït els incidents. La ratxa màxima registrada aquest dimarts ha estat de 108 km per hora a les 8 hores i 17 minuts en el cas de l'Hospitalet de l'Infant i 88 km a Vandellòs a 3:15 de la matinada, tal com indiquen els registres meteorològics municipals a la Casa de la Vila i a l'Ajuntament de Vandellòs.